Sí, moltes gràcies. Bé, en fi, com s'ha dit, aquest informe ve, a més, el requeriment d'ampliació d'un informe previ. Per tant, quan totes aquestes observacions que ara s'han fet esment fins aquí, doncs ens preocupa realment que d'alguna manera hi hagi hagut un espai de temps tan dilatat allà on no tan sols sembla que no s'han corregit qüestions que venen ja d'informes previs, sinó que en aquest continuen vigents observacions de calat i, per tant, jo crec que el primer que hauríem de fer entre tots com a comissió, i en qualsevol cas aquest és el compromís del nostre grup, és demanar i fer tot el possible, tot el que estigui al nostre abast, perquè es continuï fiscalitzant i, per tant, com es deia, amb la voluntat que es vagin introduint millores que sembla que no s'han produït, que continuïn havent-hi aquesta, per entendre'ns, aquesta lupa sobre la gestió d'aquest servei, que és essencial, i si fins i tot ens podem posar estupendos i dir que és el servei de vida o mort, fins i tot en certs casos. Fins a aquest punt és essencial i que, per tant, estem completament d'acord en que ha de mereixer una gestió exquisita i que no s'està veient pels anàlisis que ens porta de manera reiterada, insisteixo, la Sindicatura de Comptes. En fi, que no se justifiquin els preus de mercat a l'hora de les licitacions. S'ha esmentat moltes coses, o que, per exemple, se'ns digui que l'experiència que es demana a l'hora d'adjudicar i d'establir els criteris de valoració en els plecs, que no sembli que sigui la més adequada. Com s'ha també comentat, que es vegi que hi ha una evident manca de control dels serveis que es donen i que no hi ha una fiscalització. Tot plegat ens sembla que és quelcom que entre tots hem de ser capaços de, com deia, posar-hi la lupa i mirar de revertir tot el que s'explica sobre els modificats, que són del 17%, del 18%, ens sembla també que potser van un punt més enllà d'una improvisació o d'atendre un cas d'emergència o puntual. Quan parlem d'adjudicació de serveis de manteniment, també fins i tot s'entreveuen baixes temeràries que sembla que s'han metabolitzat d'alguna manera i, per tant, esclar, de cop els preus passen a ser més d'un 56% superiors. Per tant, quelcom que és evident que mereix una millora en la gestió. I, evidentment, tota aquesta corrua de situacions allà on sembla que no és de rebut utilitzar el procediment negociat o que fins i tot semblaria que poden establir-se procediments molt millors. En qualsevol cas, tot plegat ens porta a quantitats molt importants que, com s'ha comentat, ens sembla que podrien gestionar-se d'una manera més eficient i, en fi, hi ha qüestions, insisteixo, com aquesta que també s'ha comentat, de facturar una 8/12 parts d'una manera tan alegre i sense, diguéssim, aquesta manca de rigor, quan estem parlant de recursos públics, que denota també l'observació que quan justament en un moment donat s'explica que hi ha un 95% menys d'activitat, que es paga un 95% més de facturació quan justament s'ha acreditat un 26% menys de reducció del nombre de trucades telefòniques. En definitiva, és una corrua que a nosaltres ens sembla prou important com perquè, insisteixo, hi estiguem a sobre i continuem atents al que està succeint. Capítol a part mereixeria la contractació per procediment d'emergència durant la pandèmia. A nosaltres ens sembla que
podem ser molt comprensibles en certes coses que van succeir llavors i que s'havia d'atendre una emergència, però senzillament l'informe explica que es va aprofitar la pandèmia per introduir contractes que ja havien fet serveis anteriors, o, per exemple, que, com s'ha dit, el preu per hora no era, malgrat ser una empresa que d'alguna manera implicava una continuïtat, diguéssim, com que es va aprofitar per augmentar, el qual fins i tot ens sembla èticament reprovable, o, senzillament, facturar l'IVA quan no s'havia de facturar. Això no pot ser un error. I si és un error, doncs està clar que hem de canviar algun gestor i ha d'haver-hi algun tipus de responsabilitat. I, esclar, i això són només els 3 primers punts, perquè, en fi, se m'ha acabat el temps i podríem continuar i continuar i continuar. Per tant, acabo com he dit, hem de que serveixi aquest informe per continuar mantenint, diguéssim, la lupa sobre aquest servei, perquè és evident, pel que hem pogut llegir, que no pot continuar així i que hem de ser capaços entre tots d'introduir les millores que necessita. Moltes gràcies.